Bona tarda a tothom. En nom propi i del grup promotor que està ha preparat aquest programa per commemorar el centenari del naixement de Joan Triadú, els dono les gràcies a vostès, ja sigui els que sou a la sala com els que ens estan seguint en la distància de la pantalla d'internet. Vull fer un agraïment molt especial a l'Ateneu Barcelonès que acull aquest acte, que és el primer que celebrem de tot el programa de l'any Triadú. Jo crec que difícilment hauríem trobat un escenari per estrenar aquest centenari més adient que aquestes nobles parets que ens donen aixopluc. Moltes gràcies, doncs, a Ateneu Barcelonès. I moltes gràcies també a les tres persones, tres amics, que avui m'acompanyen en aquesta taula rodona sense taula que dedicarem a Joan Triadú, el crític literari. De fet, la figura de Triadú abasta molts aspectes. Mestre, pedagog, escriptor, traductor, referent cívic, defensor de la llengua, són uns aspectes que al llarg d'aquest any podrem abordar a mesura que vagin sorgint els actes, però aquest d'avui m'alegra especialment perquè si vaig poder conèixer Joan Triadú amb una certa profunditat va ser pel fet de coincidir durant 20 anys parlant i escrivint sobre llibres en el suplement de cultura del diari Avui. Per tant, tinc un gust especial avui a ser obrint aquest acte precisament parlant del Triadú crític literari. La previsió és acabar cap entre 3:15 mai després de les 8. Per tant, anirem per feina. I ara sí, us presento les tres persones que m'acompanyen. Tots tres tenen extenses trajectòries que segur ja coneixen i per tant abreujaré perquè em centraré en aquells aspectes que a cadascun d'ells i d'una manera concreta els lliguen a Joan Triadú. Cap allà al final tinc el Vicenç Villatoro, que va ser director de l'Avui entre el 93 i el 96. I a més, suposo que sortirà en la conversa, en la seva primera novel·la, que va ser Premi Sant Jordi, Joan Triadú, membre del jurat, li va voler escriure el pròleg. I em consta que és un detall que ell el recorda especialment. Més cap aquí tinc l'Eva Piqué, periodista cultural, directora del Digital 14 i durant molts anys corresponsal a l'Avui i durant també forces anys col·laboradora, treballadora del suplement de cultura del diari Avui. I més cap aquí tinc el David Castillo, que va ser el responsable i fundador l'octubre de 1989 del suplement de cultura del diari Avui i que encara ara treballa i col·labora en el mateix diari, ara hi ha el Punt Avui. Per començar m'agradaria que cadascú m'expliquéssiu, parléssim una mica de quin és el vostre Joan Triadú. Com l'heu viscut? Quina experiència teniu personal? Comença... El micro? No ho sé. Suposo que sí, perquè ens sentin a fora. Ens sentin els de fora. Bé, m'ha enviat el Jordi Coca una nota. No ha pogut venir perquè, com explica aquí, diu, em sap greu no poder ser a l'homenatge a Joan Triadú per raons mèdiques que ja no puc canviar. Eren unes analítiques a la seva dona. Tinc un gran respecte per l'obra i l'actitud personal de Triadú des del que el 1971 vaig editar el meu primer llibre. Sempre es va mostrar cordial i comprensiu amb el que jo feia. Era un home honest, valent, que es feia respectar per la seva coherència i pel rigor del que deia. Des d'aquest respecte, doncs, el meu més profund reconeixement. Jordi Coca. Són unes paraules que vull agafar també com a meves, del mestre Jordi Coca, i explicar una mica les anècdotes, no,
ja sempre hi ha aquests resums de Wikipedia i de vegades quan parles d'un personatge d'aquests que és com un clàssic, doncs que et remet també amb una literatura en majúscules diferent a la que és ara, una literatura que quan ells la van agafar era petita i ja es coneixien tots, i quan vam arribar nosaltres doncs l'alineació era una mica més gran, però més o menys podies saber tot el que anava sortint dels llibres. Una figura central com el Triadú, doncs és fonamental per entendre el que és l'evolució de la literatura catalana pràcticament des de la guerra, no? Són el Triadú per edat, que és... Sí, és que no sé si sabré parlar així. Ara s'entén les ulleres, que és el segon problema. Hi ha un acudit que diuen que ens haurien de vacunar primer, perquè si no ens acabarà atropellant un tramvia. Bé, és una putada haver de parlar de persones que són molt pròximes, a les que has tingut una gran confiança, que quan estaves malalt et venien a veure a casa, potser per la proximitat també, i de cop i volta doncs queden amb el centenari, no? Ja és curiós perquè el Triadú va viure molts anys i no sé, va passar quan vaig anar a casa teva, Teresa, a casa del teu pare, i em vas deixar agafar aquells llibres i em vaig portar el Ramon Llull, que el tinc allà al menjador de la casa, i cada dia me'l trobo i penso en el Triadú, no? Amb tot, les barbes i això, ara podria ser un futbolista o un jugador de bàsquet aquest, amb aquestes barbes i tal, però a mi sempre tinc aquesta imatge del Triadú, que era un premi que li havien donat, un trofeu. El Triadú forma part d'aquesta generació que ens connecta amb un altre personatge també del barri, que era el Carles Riba, vivia davant del pont de Vallcarca, que diríem que representava una idea de la literatura catalana molt alta però a la vegada accessible. Teníem amics comuns i col·laboradors, el Pere Caldés, que també va estar allà al suplement, el Perucho, tres quarts del mateix, el Palau i Fabra, tots més o menys es portaven pocs mesos, havien fet la guerra, fins i tot com el Perucho en els dos bàndols, perquè sabeu que el bàndol franquista va tenir molts efectius, perquè com que va estar durant tota la guerra avançant, anava sumant totes les ciutats que anava conquerint, totes les zones que anava conquerint. Jo coneixia el Triadú des dels anys 80, quan estàvem por ahí amb les revistes, i vam començar una època que també vaig coincidir amb el Villatoro, el diari El País, estàvem allà als anys 80, i ja havia escrit d'això de les antologies, d'aquestes coses que ens criden l'atenció als crítics literaris, les antologies de poesia, de narrativa, el balanç aquest de veure que una literatura era factible. Però nosaltres sempre estem parlant des de que vaig arribar que la cosa s'acaba, que s'està morint. I amb ell aquest concepte era impossible, perquè deia, sempre que quedi un podrem continuar molestant, si és que molestem algú, que sí que molestem, no? Però el Triadú, jo recordo que quan vaig arribar al diari Avui, el 87 o el 88, quan em vaig fer càrrec de les pàgines així literàries, hi havia un tio més molt intel·ligent, segurament el periodista més intel·ligent que he conegut, que era el fill del Sempronio, l'Avalí Artís. Teníem un petit equip que l'anàvem ampliant i aleshores li vaig preguntar, bueno, i aquests tios com els hem de tractar? I ràpidament em va contestar, els que siguin més o menys peluts i tal i qual els tractes de tu. El Palau i Fabra tracta'l com vulguis perquè és sort. Els altres i tal i qual. I diu, els altres parles de vostès si tens dubtes, però al Triadú li parles de vos. I clar, i veia que l'Artís
I el Triadú, quan parlàvem, que l'artista s'opinava de tot i de més d'una manera molt brillant, tot i que després va desaparèixer. A veure, quan ens vam trobar que venia a portar els articles al Triadú, vam fer un pacte. Ell va començar parlant-me de vostè i jo de vos. Li vaig dir, mira, doncs vostè em parla de tu, jo li parlaré de vostè i li manem el vos. I així va ser la relació. I sempre que ell venia a portar els articles al matí i sempre era un somriure. De la mateixa manera que l'Alfred Perlés, el Henry Miller, definia l'Alfred Perlés a l'inrevés com un somriure al peu de l'escala, jo sempre recordo el somriure del Triadú quan venia a portar l'article. I després, en el moment de la vida, quan algú t'ensenya coses, com era una persona que era un mestre, independentment de la pedagogia i tot això, hi ha diferents coses que es podrien destacar d'ell, que són l'eficiència. Era una persona molt formal, quan parles amb els escriptors o intentes buscar un grup perquè vagin a fer una conferència o un recital, sempre has de comptar que es presentin, perquè hi ha alguns que són uns cantamanyanes. Després, l'austeritat. Fins i tot les prestatgeries se les havia fet ell. És una cosa que em va ensenyar i les de casa meva també me les he fet jo. Encarrego les fustes, no és tant com ell, però sóc el rei del Black & Decker. Després, un altre aspecte que des de fora podia semblar una persona seriosa i tal i qual, i les relacions amb ell sempre estaven marcades per la cordialitat. Per la cordialitat i per l'amistat i després per la confiança. Una altra cosa característica dels escriptors és que abans de demanar res sempre et pregunten quan cobraran. El Triadú, amb aquesta llarga trajectòria que vam estar, que hem passat totes les crisis del món mundial, que un dia pagàvem i l'altre no pagàvem i l'altre no pagàvem i l'altre no pagàvem, mai es queixava. Mai es queixava. O sigui, tothom preguntava, havien arribat a les èpoques de grans crisis a denunciar-se pel jutjat uns amb els altres, els responsables, els que cobraven, però el Triadú mai preguntava, ja més li deia, li puc pagar això? Bum, ho deixava com de banda. Li molestaven, per diferents raons, de les que molesten a mi, els histèrics. I aleshores, quan està passant la relació amb ell, que havia aquest principi d'austeritat, que és també una manera de viure. Hi ha dues maneres de viure. Una, que per mi és molt important, és convertir la teva obra, la teva vida en una obra d'art. O sigui, el Triadú sempre et deia, quan li enviaves, pot fer aquesta crítica, si el llibre no el considerava, ja no en parlava. Recordo que hi havia els crítics joves que agafaven un llibre que era mediocre per lluir-se. Diu, aquest li fotré una castanya i tal i qual. No, el Triadú te'l descartava, si no ho veia clar. I a més et tornava el llibre. Jo suposo que no volia que entrés dintre de la seva reserva. I després recordo a l'època dels fax, una època, encara de vegades veus que posen número de telèfon i número de fax, que aprofitava tant la pàgina quan estava picant que amb els fax hi havia problemes, perquè no sé si se'n recordeu que sempre i aleshores desapareixien paraules. Però si sortia algun error, quan arribava en el moment de picar abans que estigués la Susana, que no sé si ha vingut per aquí avui la Susana, sí, abans de la Susana, si sortia algun error, no es queixava. No és aquell que diu, em tallo les venes, em mataré. Aquells que repassen l'article 15 vegades fins a l'últim moment. No, era peça moguda, peça llogada. Espera. Sí, quan tornava un llibre, tenies la sensació aquesta dels taurins, no? Tornar un toro als corrals. Sí, perquè no em vestia, perquè no era prou brau, no? I trencava aquesta cosa de la bastonada. O sigui, ell preferia que el món o l'espai, hi ha tants llibres, tenim tants per triar-ne, que
millor fer els llibres bons, perquè també així el suplement, de cara a la funció periodística, doncs el tio que el va seguint sap que pot comprar llibres seguint-los a nosaltres, no? Després, un últim detall que em sembla que ja ha escrit, que conforme ens anem deteriorant en aquesta vida, alguns dels nostres mestres, alguns doncs, s'han deteriorat molt, i he vist, i no posaré exemples, però en canvi el Triadú, amb la nostra relació periodística, la nostra relació literària, a ell li passava el contrari, que és una cosa que vaig comentar a Teresa, que quan el trucava, o sigui, tu trucaves a un tio com el Manolo Vázquez Montalbán, i quan el trucaves, ell ja sabia el que li anaves a demanar, i quan havia penjat el telèfon ja estava escrivint, o si t'ho dictava, t'ho dictava amb un ordre perfecte, era com un cervell. De vegades deien del Manolo, té negres, dic que és impossible que tingui negres perquè no li podrien seguir el ritme. Amb el Triadú, figureu-vos, és una anècdota que m'agrada molt, que quan el trucava a l'última època i ja sabia que estava amb les condicions físiques i tal, estava ja marmat i li costava, agafava el telèfon i estava una mica... I de cop i volta el deixava un moment al telèfon, es tornava a posar, com si tingués un telefonista, sempre feia el mateix, i aleshores parlava perfectament. Jo vaig pensar, es deu anar a posar la dentadura postissa, i no. O sigui, ell estava deteriorat, però en canvi, quan connectava amb nosaltres, començava a funcionar, i quan escrivia els articles els continuava fent amb la mateixa fórmula, que era l'estil britànic, d'una manera impecable. Vaig veure un altre amic meu, un metge, que es va posar molt malament, el van ficar en una residència, era metge aquest senyor, i el tenien allà internat. Però quan feien la visita als metges de la residència, l'avisaven, i ell encara era el que més sabia de medicina, però en canvi era un intern, era un malalt de la residència. I en el cas del Triadú, fins i tot quan estava amb les seves forces ja limitades, continuava sent un mestre per la literatura. O sigui que ara estic segur que si existeix alguna cosa més enllà, pues s'haurà convertit en un vers, s'haurà convertit en literatura, s'haurà convertit en una obra d'art. Gràcies, Joan. Moltes gràcies, David. Vicenç, quan vulguis. Bona tarda. En primer lloc, com no és rutina ni cortesia estricta, agrair l'oportunitat de ser avui aquí i de participar en aquest acte de memòria de Joan Triadú, i en aquest acte que és de vocació però també és d'homenatge. Em sembla important l'any Triadú i els centenaris, perquè en un món extremadament accelerat necessitem algun tipus d'esdeveniment, algun signe de puntuació que ens permeti resituar les persones importants, que ens permeti reavaluar-les, tornar-les a posar a l'escenari i combatre així dues coses. Una òbvia, que és l'oblit, i l'altra no tan òbvia, però pitjor, que és la memòria distorsionada. De segons qui... Distorsionada. De segons qui la pitjor condemna és l'oblit, i de segons qui la condemna és la barreja de l'oblit i de la memòria distorsionada. Jo crec que distorsionada per la caricatura, la substitució de la imatge real de la persona per una imatge caricaturesca, per una imatge extremada, per una imatge estrafeta, que acaba quedant en la història i quedant marcada. Jo crec que en el cas de Joan Triadú hem de fer i podem fer les tres coses. Primer, revaluar, tornar-lo a posar a l'escenari, subratllar-ne la importància, ho ha fet el David, no s'entén la literatura catalana de la guerra ençà sense Triadú, combatre l'oblit, que és cosí germà d'això altre, però jo em reservo una miqueta el paper, per dir-ho així, de partir del que tu demanaves, que és la pròpia memòria, no una visió acadèmica o una visió d'historiador, sinó d'algú que hi tenia algun tracte, intentar combatre el que pugui quedar de caricatura,
que jo crec que n'hi havia fa uns anys i n'ha quedat una mica. Quina era la caricatura de Joan Triadú? Jo crec que era una doble caricatura, una de més humana, per dir-ho així, que el presentava com una persona per austera, per sòbria i per seriosa, tot i que amb un extraordinari sentit de l'humor, el presentava com una persona estricta, dura, amb una mica, diguem-ne, difícil. Aquesta és mitja caricatura. L'altra mitja caricatura la presenta com una persona que fa crítica literària, jo parlo fonamentalment de crítica literària, no de pedagogia i d'altres àmbits, que fa crítica literària i que mira la literatura amb un biaix ideològic. I això, a l'extrem de la caricatura, el presenta com un sectari. Començo per la primera, la més humana. Jo crec que té un fonament real, que és aquesta austeritat vital, aquesta cosa espartana, tant en l'àmbit de l'educació com en l'àmbit de la literatura, que pot ser confosa a la mitja distància amb la fredor, diguem-ne, l'exigència es pot convertir en duresa. Jo crec que aquí, a més, el cognom li va fer un mal favor, perquè permetia en el Fages de Climent fer jocs de paraules, amb el Tria, Tria Du, i el Tria de Tria, el cognom i l'aspecte físic van ajudar això. Jo crec que aquesta és una caricatura menor que té, per dir-ho així, la seva contracaricatura real, que és l'exigència, i jo et diria, no ha sortit la paraula humor, se'l veia com una persona molt seriosa. Jo crec que era que el seu contrari no era l'humor, era la frivolitat, que no és el mateix. I en algun temps la frivolitat ha estat enormement ensalçada i fins i tot ha estat, per dir-ho així, convertida en estètica. Jo crec que Triadú és un no frívol. I quan fa humor no frívol. No juga. L'altre, el viatge ideològic. Si em permeten la seva... Un sectari. Viatge ideològic en té tothom. I qui no en té, que s'ho faci mirar. Perquè si algú mira un producte d'idees com és la literatura o com és la política, si no té un viatge, si no s'ho mira amb les seves pròpies ulleres, si no porta ulleres, si no pensa res... Què és? Però això del viatge ideològic és com allò del nacionalisme banal. Només el veiem en el que no mana. Viatge ideològic en els anys del Triadú en tenia tothom. Ell, el seu viatge ideològic, suposat o no, podríem dir que era el catolicisme, és a dir, la visió transcendent de la vida a partir del catolicisme, no el conservadorisme, no el conservadorisme, però sí el que podríem anomenar, d'una manera també una mica estrafeta, l'ortodoxia catalanista. Ell és una persona que creu en el país, que creu en la llengua i que creu en la seva continuïtat. I aquest és el seu viatge ideològic. Quin és el problema d'aquest viatge ideològic? Que ni manava ni era hegemònic en temps gramscians. Els que manaven en aquells anys eren uns altres. Era l'estètica del franquisme. Però l'hegemonia ideològica, l'hegemonia gramsciana, la tenia fonamentalment un món d'esquerra, un món de procedència marxista, més Lukács, més... que era una altra cosa. I aquests figurava que no tenien viatge ideològic. Per què? Com el nacionalisme banal, perquè anaven en la direcció de la història. Perquè eren el que es portava. Quin era? Per què se li veia un viatge ideològic tenint-ne tots? Perquè anava contracorrent. Contra el corrent del poder i contra el corrent de l'hegemonia. Contra aquesta caricatura jo vull aportar, per dir-ho així, que és l'única cosa que puc fer, no tinc més coneixement acadèmic i per tant el que he d'aportar és la pròpia experiència personal. Contra aquesta caricatura jo subratllaria només dues coses que tenen a veure, és a dir, que he vist en primera persona i que les puc explicar en primera persona perquè hi era, per entendre'ns. Una és que es mirava la literatura, per fortuna, des d'un viatge ideològic, des d'unes conviccions personals profundes, literàries, estètiques, però també ètiques i, per tant, polítiques, però que li importava la literatura en ella mateixa.
És a dir, que tot això... Diu, no, no, escolti, com és catalanista ho deu fer bé, o com és catòlic ho deu fer bé. No, no, no. El que li portava primer era la literatura, i després hi tenia això altre. I aquí una anècdota, si volen, menor, però que he viscut en primera persona. Durant uns anys, el Premi Nacional de Cultura, que després el va fer el Consell, es havia fet des del Departament de Cultura, i hi havia un jurat que donava tots els premis, però un jurat on hi havia, per dir-ho així, representants de cadascuna de les arts. Hi havia un de dansa, un de música, tots donàvem el premi de tot, però hi havia uns de literatura. I com això de la literatura és complicat, hi havia dos. Joan Triadú i Josep Maria Castellet. Dius, ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Quan fem les reunions, sortiran xispes, aquí serà horrorós, cadascú portarà el seu, perquè representaven dos viatges ideològics diferents. Tots dos viatges ideològics, però diferent. I fins i tot en un cert sentit contradictori. Ah, carai. Arribaven a la reunió junts. Pujaven junts a l'ascensor. I a l'ascensor decidien tots dos qui guanyava. I quan arribaven a la reunió, tots dos defensaven exactament el mateix. Per què? Perquè tots dos tenien viatge ideològic, però tots dos s'estimaven la literatura. I per tant deien, escolti, a més, jo prefereixo això, jo m'ho miro això, però el valor literari en ell mateix, tots dos eren capaços de valorar-lo i de posar-lo en primer terme. Viatge ideològic sí, eh? Sort que hi havia viatge ideològic. Però a més, compromís amb el fet literari en ell mateix. I quin era aquest viatge ideològic? I aquí sí que has fet un esment, i perdó perquè és un gènere que em desagrada profundament, que és allò de parlar d'algú i parlar de tu mateix en el mateix paquet, però és el que tinc, no en tinc d'altre, diguem-ne. Jo vaig guanyar el Premi Sant Jordi amb 20 i poquets anys, l'any 82, i Joan Triadú estava en el jurat. I va fer el pròleg del llibre, que és Evangeli Gris, el va fer ell. Els enemics del Triadú, i algun de meu, i algú que era enemic de tots dos, pel que podíem representar, van dir, Triadú ha votat aquest noi perquè és xarnego. Es diu Villatoro. I amb això fa una operació ideològica de, no, ara els immigrants escriuran en català, això tot és una operació política, tot això és una operació del catalanisme al marge de la literatura. Com va fer el pròleg, Joan Triadú esmenta d'una manera lateral que el meu pare és cordobès, esmenta que jo tenia pocs anys, però què diu que és que considera important del llibre? I no perquè sigui important en el llibre, sinó perquè ell considera que això és el més important. Diu, la raó més decisiva, la primera de totes, de contentament, és l'empenta d'una responsabilitat humanística que potser teníem una mica oblidada o arraconada, com si la deu de la història fos eixuta per la novel·la. Què és el que li importa? Què és el que ideològicament demana a la novel·la? Què és el que demana a la literatura? Responsabilitat humanística. No demana que sigui catòlica, no demana que sigui catalanista, no demana... Demana que sigui humanísticament responsable. I això és el contrari de la frivolitat. La literatura, per Triadú, no és un joc, no és un joc de paraules, no és fer mots encreuats. La literatura, per Triadú, forma part del compromís humanístic. I en aquest pròleg hi ha una altra cosa que jo voldria destacar. Quan el vaig llegir, vaig sentir parlar per primera vegada a la vida d'una senyora que es deia Marguerite Yourcenar. La caricatura de Triadú és una caricatura endogàmica. Aquest només li interessava la cosa catalana, només es mirava el català. Aquí Yourcenar no sabia qui era gairebé ningú en aquell moment, portava uns anys publicant, però no era un personatge, per dir-ho així, de cultura general. Triadú sabia qui era. I sabia per què li agradava Yourcenar. Si permeten una altra excursió, en aquell moment, estem parlant dels anys 80, comencen a sortir novel·les històriques. El Cercamón del Racionero, aquesta, unes quantes. I alguns crítics, teòricament cosmopolites i poc endogàmics, et deien, això és una patologia catalana. Com portem tants anys de dictadura i de no poder parlar del nostre passat, ara ens agafa tots de cop. Triadú, para de Yourcenar.
Patologia catalana, però si la Llucena està fotent el mateix, si l'Humberto Eco estan fent el mateix. És a dir, és capaç Triadú de posar en relació el que es fa aquí amb el que es fa fora. Que és el contrari de l'endogàmia, però també és el mateix que l'apreci per la pròpia cultura. I no, no, nosaltres no som una reserva índia, no som uns que fem unes coses estranyes, som uns que fem a la nostra manera el que està fent tothom. Jo crec que aquest desmentiment d'un suposat sectarisme, aquest subratllat de, per dir-ho així, del seu coneixement literari i del seu coneixement literari de fora, és profundament contemporani. Jo diria que en això Triadú és més d'ara que de llavors. Perquè jo crec que una de les característiques de l'ara, diguem-ne, de l'ara de la pandèmia i de l'ara de... és precisament el retorn a la literatura com a compromís ètic i com a compromís humanístic. Jo crec que s'està tancant, en un cert sentit, un període on la frivolitat, on el joc, on l'estricte, per dir-ho així, l'estricte esclat verbal ha tingut la màxima consideració. Jo crec que entrem, perquè el món s'està complicant, entrem en una època en què allò que defensava Triadú és més vigent fins i tot que quan ho defensava. Per tant, el centenari arriba quan arriba, i això els números són els que són, però arriba en bon moment. És un centenari marcat per la cronologia, però és un centenari històricament oportú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicenç. Eva. Hola. Hola. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquest acte. És un honor que m'hi vulgueu. Com heu dit, com sabem, en Joan Triadú és una figura imprescindible del redreçament cultural català de la segona meitat del segle XX. Va ser, em sembla que hi coincidirem tots, una d'aquelles persones pencaires, generoses, exigents, que qualsevol país necessita per tirar endavant. I el que he fet per preparar-me a aquesta taula rodona és rellegir els seus dos llibres de memòries. D'una banda, el Dies de memòria 1938-1940, que és el diari que va escriure quan era un mestre adolescent dels 17 als 19 anys i que va publicar Proa l'any 2001. Era tan jove que en una de les primeres entrades hi llegim: «Jo sobre literatura catalana no en sé res». Això era l'any 38, el primer article de crítica literària el firmaria el 1946. D'altra banda, he repassat el volum Memòries d'un segle d'or, aquest la Susana Álvarez el coneix bastant bé, que es va publicar l'any 2008, dos anys abans de la seva mort. I llavors el que he fet també és recordar i rellegir i subratllar les dues entrevistes a fons que vaig tenir la sort de poder-li fer amb motiu de la sortida de cadascun d'aquests llibres. La del 2001 es va publicar el suplement de Cultura de l'Avui, que dirigia en David Castillo i que aquí ja n'hem parlat. I la del 2008 es va publicar en anglès en una revista que es deia Catalan International View. I en tots els casos el format permetia fer aquestes entrevistes llargues i reposades, que són les que més m'agraden fer, perquè et permeten acabar coneixent una mica l'entrevistat, és a dir, la persona que hi ha darrere del personatge públic, no? A veure, part de la meva feina és fer entrevistes a escriptors, n'he fet moltíssimes al llarg de la vida, i jo gairebé mai demano als autors que entrevisto que em signin els llibres, que me'ls dediquin, per vergonya. Després sempre me'n penedeixo, perquè un dia comptava que he entrevistat, no sé si 8 Premis Nobel, o que han vingut amb rodes de premsa o amb entrevistes, i després dius, home, estaria bé tenir el llibre, però no hi penso mai o em fa cosa. Llavors m'ha sorprès, al recuperar aquests dos llibres, veure que els dos llibres els tinc dedicats pel senyor Joan Triadú. I això em sembla que indica que en aquell mateix moment van ser entrevistes que em van marcar i que em van fer ser conscient, mentre les feia, del privilegi que suposava que el mestre Triadú m'estigués rebent a casa seva, em dediqués tanta estona. Les dedicatòries que m'hi fa són molt afalagadores, cosa que diu més d'ell que no pas de mi. I el que més m'ha impactat és que la dedicatòria del Memòries d'un segle d'or la signa des d'una altra època. És a dir, ell l'estava fent el desembre del 2008, però era ben conscient ja en ple segle XXI que la seva època va ser el segle XX. I potser perquè preferia veure el got mig ple, en Triadú defensava ja des del títol d'aquestes memòries
que el segle XX havia estat un segle d'or per la cultura catalana. El segle XX a Catalunya, deia ell, és el segle de la consciència nacional, lingüística, cultural, científica i política, el del nostre retrasament cultural i social, en el qual, repeteixo, ell hi va jugar un paper molt important. I mirant més enllà de la cultura catalana, perquè té raó el Vicenç, ho feia, també era molt gran, un gran coneixedor de la literatura britànica, doncs deia que el segle XX havia estat un segle de guerres, però que era el primer segle de la història en què Europa havia passat més de 50 anys sense cap guerra general. I una cosa que em va dir Joan Triadú i que em va sobtar per la contundència amb què ho deia, i perquè jo me'l vaig mirar així de manera escèptica, és que en aquest segle, sí, en el segle passat, sí que havia triomfat una revolució que no és la russa ni la francesa, sinó que és la revolució de la dona. Llavors, davant del meu posat escèptic, allò vol dir, senyor Triadú, em va dir, sí, diu, mira, les revolucions poden triomfar poc o molt, però has de tenir en compte que fins fa 4 dies no hi havia res de res. Les primeres noies que van intentar entrar a la Universitat de Barcelona a començaments de segle ho havien de fer protegides. D'això a l'actualitat hi ha una gran diferència. Diu, avui és normal que tu tinguis criatures i treballis. Abans, quan la dona es casava, havia de deixar de treballar. Aquí, insistia, la revolució femenina ha triomfat. Encara hi ha diferència de sous, valoracions diferents, però déu-n'hi-do. I també afegia, deia, sempre hi ha qui rep les conseqüències de les revolucions. En el cas de la revolució de la dona, ho han pagat les criatures i el matrimoni, que ara és més fràgil. Un treball aquí i l'altre allà, cadascú té els seus amics i els seus mons, només es troben al vespre, i en aquest context és més difícil que funcioni el que en teníem abans per família. Bé, en Joan Triadú es definia sovint com algú que venia de baix, li agradava recordar-ho, també deia que no es considerava un intel·lectual pur, això deia, sóc un home que ve de baix, i d'aquí que reivindiqués tant la cultura popular, entesa com la base on s'aguanta la cultura de qualsevol poble, i potser també per això defensava tant el teatre i considerava que era l'expressió més completa de la literatura, creia que la poesia estava per damunt de tot. Ell es definia com Joan Triadú exigent en poesia. De fet, jo això no ho sé, ell havia deixat escrit que havia de ser el seu epitafi, no? Joan Triadú exigent en poesia. Però creia alhora que a l'hora de donar una visió completa de l'obra literària no hi ha res com el teatre, perquè té l'avantatge de ser un acte col·lectiu. Llavors, com que avui hem vingut a parlar del Joan Triadú crític literari, em volia centrar en 4 coses que em va dir sobre la crítica literària. I l'any 2001 li vaig preguntar què determina que un text sigui o no literari, i ell va dir això, diu, la crítica literària no és una ciència exacta, és molt subjectiva. Hi ha 2 factors a tenir en compte, la personalitat de l'estil i la visió del món pròpia de l'escriptor. Alguns escriptors catalans notables no tenen un estil identificable, es limiten a explicar coses i a descriure personatges. En canvi, no hi ha cap dubte que Mercè Rodoreda no escriu com ningú més. D'altra banda, hi ha d'haver una visió del món pròpia, una certa idea del món que es trasllueix en la lectura. Els contes d'en Cercenedes, posem per cas, després de llegir-los hi veus un determinat tipus de persona. Costa molt que s'ajuntin aquests 2 factors, deia. Quan jo ensenyava literatura em dedicava a excitar els meus alumnes, a descobrir-los noms, a fer-los llegir. La història de la literatura s'ha ensenyat normalment de manera estèril, contraproduent. Llavors, sobre quina ha de ser la funció de la crítica, em va dir, diu, la crítica ha de tenir una dimensió pedagògica i ha de prevenir les ingenuïtats dels que es llancen a escriure. La gent es posa a escriure sense haver llegit. No es pot tornar a començar de zero. Si una cosa ja està dita, no es pot tornar a dir, perquè ni es dirà tan bé ni serà el moment de dir-la. La crítica pot fer el servei d'evitar aquestes pèrdues de temps. No hi ha més pèrdua de temps que una obra dolenta. La gent que em porta textos em demana que sigui sincer, però quan ho soc se m'enfaden. He arribat a perdre amistats per ser sincer. Ja ho deien Ramon Folch i Camarasa en el llibre manual del perfecte escriptor mediocre. El pitjor que li pot passar a un escriptor mediocre és tenir un amic sincer. I a la pregunta de si un crític és un escriptor frustrat, del tòpic que diu que potser els crítics són escriptors frustrats, ell em va dir, diu, potser sí. Jo vaig començar fent poesia, però en Carles Riba va ser molt sincer amb mi, em va dir que ho trobava tou, fluix, i vaig dir, és veritat, plego. De poesia no n'he fet més, tampoc em veia interessat per fer novel·la, i així vaig anar a parar a la crítica i a la prosa narrativa. El crític ha de ser en primer lloc autocrític i això li impedeix fer la seva obra amb tranquil·litat. Jo penso que potser és una sort que la poesia d'en Joan Triadú fos fluixa o en Carles Riba li digués que era fluixa, perquè ho explica molt això, que havia anat així, perquè gràcies a això vam guanyar un crític literari, això que hem dit, exigent, honest, rigorós,
compromès amb la llengua i amb la literatura i amb l'excel·lència, un crític literari a favor dels creadors joves, com ha demostrat en Vicenç, un crític literari que no volia rebentar per rebentar, perquè creia que això no duia enlloc, sabia que la crítica literària pot fer molt mal i deia que més val no dir res abans que rebentar una obra. També sabia que alguns crítics busquen sobretot el lluïment personal, sense ni tenir el detall de fer una bona lectura de l'obra, i deia, és fonamental que un crític llegeixi bé l'obra, fins i tot per poder dir que una obra no està bé, cal haver-la llegit bé i haver llegit molt. I ell havia llegit bé i havia llegit molt. I de literatura catalana, en contra del que deia quan tenia 17 anys, doncs gairebé ho sabia tot. Moltes gràcies. Bé, de fet, veig que la tria dels tres ponents ha estat encertada perquè realment moltes de les coses que volia que anessin sortint les heu plantejades ja, cosa que em sembla que demostra que coneixeu molt bé a Triadú. La vida de Triadú és una vida escrita, i us ho dic ara perquè estic remenant molts papers seus. Ell comença a escriure sobre llibres l'any 46 i l'any 2010, encara 10 dies després de mort li surt l'últim article. Són 64 anys d'una vida i la pots seguir-la perfectament. I es va quedar amb la crítica sense fer del que havia proposat. Doncs mira, encara... Jo, en tot cas, hi ha un parell de frases, d'entrevistes, precisament, que em donarien peu al següent assumpte que m'agradaria tocar. Una és d'una entrevista que li va fer Baltasar Porcel l'any 66, al menjador de casa seva. I en un moment determinat diu, la meva actitud crítica és oberta i en el fons didàctica, de cara al públic. Uns quants anys després, en una entrevista a l'Eva, a l'Eva Piqué, diu, un crític és algú que no en té prou amb la satisfacció que li proporciona llegir un llibre, escoltar un concert o mirar un quadre. No en té prou amb el pur plaer estètic, sinó que sent la necessitat de reflexionar sobre allò i de participar-ho. I aquí és el que m'agradaria, aquest estil Triadú, que jo crec que existeix, m'agradaria que em diguéssiu si creieu que existeix un estil Triadú d'afrontar els llibres, d'afrontar la crítica. Creieu que té molta relació amb la seva dimensió de pedagog, és a dir, d'home que ensenya, que no es planteja la crítica només com un lluïment d'erudició o de coneixement, sinó que busca aquest pas més de participar amb els seus lectors? Jo crec que hi ha un element... Ai, punyeta, el micro la... Hi ha un element que és fonamental també, que és el plaer. Ell sempre fa llibres que li aportin i recordo que quan vam arribar a l'Avui, que veníem d'un diari potent, que era País, a l'Avui hi havia dos crítics, que eren el Triadú i l'Isidor. I, clar, allà hem de col·locar 18 més, perquè ells s'anaven tornant cada setmana, hi havia un, hi havia alguns altres que col·laboraven, però molt limitadament. Però jo vaig pensar, aquests s'enfadaran, s'emprenyaran, no digui ara, en comptes de ser dos, en sereu 18, perquè tots som els escriptors, els poetes, això tot tenen la pell molt fina. I vaig trucar al Triadú, no el vaig veure, i li vaig dir, miri, penso en traduir els meus companys que estàvem a la revista tal, els que estàvem al diari tal, i arrasarem amb el panorama d'aquí i ho farem des d'aquí. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. I dic, però vostè no es preocupi perquè el deixaré triar els llibres. O sigui, vostè, com que és el més veterà, quan vam començar jo que em va regalar aquelles manxetes, sortien els noms, sempre ho posàvem primer al Triadú.
fins i tot hi havia altres que eren més grans que ell, com el Pere Caldés o el Perucho o el Palau i Fabra, però sempre el posava amb ell primer. I ella em va dir, no, no cal que em deixi triar, perquè quan venien els crítics, aleshores els col·locàvem allà a la sacristia, i em creu un armari, i ells es quedaven mirant allà els llibres, alguns estaven 3 hores mirant els llibres, ho remenaven tot i ho deixaven totalment desordenat. I aleshores el triador me va dir, no cal que jo triï. Sí que sortia la Margarita Jurcenar o un Robert Graves o un poeta d'aquests simbolistes, una traducció o algun dels seus predilectes, perquè tenia un cànon perfectament delimitat. Hem de dir, no, vostè, que ara em parlava de vostè, vostè digui'm el que vol que jo faci, que jo ho faré. I per així em resulta més fàcil també adaptar-me a les necessitats que tinguin. I dic, no, bueno, farem així, que de vegades es repetien els llibres i col·locàvem 2 crítiques, que és curiós perquè mai diuen el mateix, sempre són diferents. També un altre aspecte que volia destacar és que per les qüestions que siguin sindicals o per la seva procedència i tal, el triador era molt bon company treballant, un dels millors. Un dia, no sé si estàvem amb tu, amb el Martí Anglada o amb l'Albert Viladot, en aquella època que havia la Guerra dels Balcans, a primera hora, els que fèiem els suplements culturals no teníem ordinadors per tothom, i aleshores els dels suplements culturals anàvem al matí. I quan venien els periodistes de debò a la tarda a parlar de política i de societat i tot això, nosaltres ens retiràvem i no podíem anar als bars de nit, que era una cosa molt divertida amb el periodisme, amb tota la canallesca i tot això. Pues un dia estàvem allà a primera hora i estava la redacció del diari plena de, a veure si ho recordes, de banderes croates. No sé si eres tu o l'Albert Viladot, i va dir, ajuda'm que traurem tot això amb les banderes croates. No eres tu. Pues seria l'Albert, que era molt... traiem tot això i tal i qual, no sé què, no sé quantos. I clar, en principi, quan els serbis i els croats es van enfrontar, eren més simpàtics els croats, tot i que després van demostrar ser terrorífics. I, bueno, era el jefe i jo dic, pues, vale. I no, tu queda't aquí i ja m'enfilo jo. Devia de ser, l'Albert tenia els braços molt llargs i tal. Bueno, i m'anava a donar les banderes, i jo dic, com que vindran aquests, que s'emprenyaran, i a més són els de política i tal i qual, el que feia era plegar les banderes ben plegades, no tirar-les a les escombraries ni fer-les una, i jo les plegava i les deixava allà. I aleshores va arribar el triado i me diu, ah, què estàs fent i tal i qual, no sé què. Dic, pues mira, m'ha estat despenjant banderes croates aquí. I aleshores va dir, ah, mira, no sé què, vam començar a parlar de l'Ivo Andrić, del Premi Nobel, que té la famosa novel·la del pont sobre el Drina i tal i qual, que és un dels escenaris on després va fer la guerra. I em va fer gràcia com, a través d'una anècdota, doncs convertir aquell gest a l'Albert, estava molt emprenyat perquè identificava també les banderes croates amb els feixistes, amb els feixistes de la Segona Guerra Mundial, que van fer les grans matances a Salònica i a Macedònia i tot això, no? I l'Albert també tenia una mica de mentalitat comunista i tal i qual, que havia estat bandera roja, em sembla, i tot això. I em va fer gràcia que d'una cosa que podia ser traumàtica, com a mínim incòmoda, doncs que el triador la convertís en un... Amb un apunt literari. No t'he contestat la pregunta, però... Bueno. No, seguint pel fil i per la pregunta. Jo crec que per triador, però no per tots els crítics, la crítica literària és pedagogia. I per tant, el vincle, ho has dit l'Eva en l'entrevista, el vincle és absolut. Jo crec que hi ha, i ho deia el David, hi ha gent que és crítica perquè és lectora,
I com s'ho passa bé llegint, doncs explica que ha llegit. Fantàstic. I aquest és, per dir-ho així, la, compartir el propi gust, el propi plaer. Hi ha crítics que són, per dir-ho així, delegats del lector. El lector no té temps per saber què ha sortit, han sortit 24 llibres aquesta setmana, doncs hi ha algú que els llegeix abans i li diu llegeix-te aquest que t'agradarà. Però aquest crític interpreta el gust del lector. Diu, llegeixi aquest que li agradarà. Aquest, vostè li va agradar aquell, doncs aquest també li agradarà. Jo crec que Triadú no és algú que interpreta el gust del lector. És algú que vol crear el gust del lector. Que vol educar el gust, que vol dirigir, en el millor sentit de la paraula, el gust. Per tant, fa pedagogia. No li diu què li agradarà, diu què li hauria d'agradar, en un cert sentit. És a dir, quin és el que està bé, el que li convé que llegeixi. Per tant, aquesta idea de que, és a dir, si tu escrius crítica literària en un mitjà d'alta difusió, estàs pensant no només en l'autor, estàs pensant en el lector del diari. Ell intenta formar el gust d'aquest lector de diari i intenta dir per on han d'anar les coses. Marca línies. Marca línies. I per això, quan tria, tria a favor. Perquè mullar-se és elogiar. Carregar-se no et mulles gaire. A tothom li trobarem una pega o una altra. Quan te la jugues tu com a autor? Quan dius això sí. Quan dius això no, és de franc. Un que era molt espavilat, que era l'Oriol Castanys, em deia, ara pot fer el Triadú i tal i qual. I jo pensava, hòstia, entre l'Oriol Castanys i el Triadú realment hi havia tot un univers. I un dia li vaig preguntar, per què vols que les faci el Triadú, les crítiques? I saps per què era? Perquè les crítiques que recomanava dels llibres que recomanava el Triadú es venien. Així de fàcil. Bé, jo, és això, no? En Joan Triadú era un mestre i aquest ser mestre crec que es reflectia en totes les fases. Era sobretot un mestre i es reivindicava com a tal, com a mestre de capçalera. I això reflectia en totes les facetes de la seva vida i aquesta dimensió pedagògica de la crítica literària sempre hi va ser present, no? Ell deia que des de bon començament no he pogut llegir sense pensar, escriu a Memòries d'un segle d'or. I a mi també em va dir això, no? És que m'hi vaig trobar fent de crític literari perquè llegia i m'agradava comentar el que llegia. No quedava satisfet si no podia comentar el llibre que acabava de llegir i si no podia posar aquell comentari per escrit. Vull dir que això d'una banda és això, aquestes ganes de compartir el que havia llegit, i això que dèieu de marcar línies i tal, és cert que jo, parlant un dia de poesia i dient-li que, ostres, que en poesia jo de vegades em perdo perquè em fa l'efecte que hi ha bastanta impostura o que no... I em va dir, és que massa gent es veu amb cor d'escriure poemes, per desgràcia. I jo, que feia poc havia entrevistat el Joan Margarit i com a titular de l'entrevista d'aquella entrevista concreta, que suposo que també es devia publicar el Suplement de Cultura de l'Avui, i vaig posar, si no entens un poema, la culpa és del poeta. Li vaig preguntar, a veure, això que diu el Margarit, que si no tens un poema la culpa és del poeta, va així? I llavors em va dir, ep, tampoc podem caure en la facilitat, eh? Diu, la poesia val un interès per part de qui la llegeix i hi ha poemes que costen, és com la música. Hi ha gent a qui no faràs escoltar un concert si no és de Beethoven. Si els poses al davant un compositor més difícil, no l'aguantaran. Diu, la poesia s'ha de sentir i això no ho té tothom. La novel·la és més per tothom, deia, tot i que també n'hi ha de difícils, però la poesia exigeix una certa sensibilitat que connecti amb el poeta. Hi ha coses que només es poden dir en poesia. No estic d'acord amb en Margarit, ell tira l'aigua al seu molí. No. Una de les... Molt bé. Sí, sí. Bé, de fet, hi ha un llibre d'en Triadú que és del 63, que es diu Llegir com viure. És un llibre que jo crec que s'hauria de rellegir i de reeditar, perquè curiosament amb en Triadú ens trobem que el Triadú de les antologies de l'any 51 i després el que va escrivint a continuació, que és un personatge de 30 anys, és un crític que ja està fet, després creix, evidentment, però allà hi és el Triadú que després coneixem. I en aquest llibre del 63, de Llegir com viure, diu una cosa que més o menys ja ha sortit ara, diu
parla dels que, aquells que en nom del patriotisme s'esgarrien i que busquen allò de... No, no, és que, ell diu allò, pues parla català, vegem què diu. No? Diu concretament, diu, la crítica és responsable davant de tots els lectors, no tan sols davant de l'autocriticat. Diu, i per molt nobles i sacrificades que siguin les intencions d'una obra, pensant que això és l'any 63, que diguem, hi havia unes necessitats i unes peremptorietats socials molt concretes, diu, per molt nobles i sacrificades que siguin les intencions d'una obra, el que cal primordialment és que sigui ben feta. I això suposo, vaja, ell ho aprèn directíssimament de Riba, que era l'home que agafava aquesta austeritat del viure i se concentrava en l'obra. Abans d'acabar, m'agradaria preguntar-vos, ha fet escola com a crític, Joan Triadú? Creieu que actualment hi ha algú que podríem dir que ha seguit la seva petja? Això ha canviat. Posa't el micròfon. Sí, perdona. És que no surto mai i no participo en res que no sigui telemàtic, però avui era el Triadú i dic que ens la jugarem. La literatura ha canviat. O sigui, quan he començat he dit que, per exemple, parlàvem de novel·la catalana de la postguerra i feien aquella davantera, el Pedrolo, el Vidal Alcover, la Maria Aurèlia i el Guillem Viladot, em sembla, feien cinc, només eren cinc, no dels de la postguerra, els que van aparèixer durant la postguerra. Després, amb aquesta literatura era molt còmode perquè ens coneixíem tots, o sigui, feien una antologia, era fàcil. Recordo els anys 80 quan vaig fer una antologia de nois nascuts, menors de 30 anys, nascuts a partir de l'any 59, i no, ens vam haver d'inventar una dona per posar-ne dues, perquè no n'hi havia, que tinguessin dos llibres. Era una literatura gairebé familiar, on ens coneixíem tots. O ara, per exemple, podria recordar els primers llibres del Vicenç Villatoro, perquè me'ls havia de memòria i tenia una idea, o del Cabré, o de l'Isidre Grau, o d'altres que s'han perdut, que no han estat tan coneguts, o que no han continuat, o que tenien una obra. Però això passa a la literatura catalana i passa a totes les altres literatures, amb la literatura francesa, que era, jo crec que era la predilecta, amb això havíem parlat amb el Triadú, que quan arriben els anglosaxons, uf, es punxa la pilota. Saps? Els francesos sempre hi ha una qualitat, hi ha una aposta, hi ha una avantguarda i tal i qual. En canvi, amb els anglosaxons, sí, poden tenir molt bones universitats, però no ho tenten a fer d'un abast més ampli. Hi havia aquestes alineacions de la literatura catalana, de la mateixa manera que hi havia la literatura castellana, d'aquella generació del Sánchez Ferlosio, o el Camilo José Cela, o Juan Goytisolo, tot això. I aquesta figura del crític, que hem dit, que estava a l'avui, era el crític militant, era el crític oficial, després entra en 18, i ara estem en un moment que, clar, els mitjans tenen molts problemes, i amb l'últim que invertirà serà amb crítica literària o amb literatura o el que sigui. I aquesta figura doncs, no es pot repetir perquè podríem dir sí, hi ha el Guillamón, però ell tampoc ho voldria aquest paper. Ell vol estar a la muntanya i fer les coses que més o menys li agradin, però aquest paper jo crec que s'ha perdut. De la mateixa manera que quan identificàvem la literatura catalana des del punt de vista de la crítica també teníem una alineació, el Comas, el Riquer, el Castellet, el Moles i el Triadú, cadascú tirant per una banda. De tots ells, el que va fer premsa, bàsicament, va ser el Joan. La resta, doncs, el Moles va anar fent les col·leccions, el Castellet va anar repetint el que havia fet a Seix Barral
edicions 62, amb el seu cànon també, el com es va morir prematurament. Jo crec que una figura com la del Triadú, per sort o per desgràcia, és irrepetible. I ho deia al final de l'article que li vaig fer l'obituari, no? Que era una frase que em va... Tot i que sabia que la cosa anava malament, sembla que es respon a aquesta pregunta teva, Joan, que diu... Diuen que no hi ha ningú insubstituïble, però no sé qui podrà substituir-lo. Jo tinc la sensació, per dir-ho gairebé en termes d'administració pública, que la plaça no està convocada. No, vull dir que no és que no sapiguem qui posar-hi, sinó que aquesta plaça, la plaça d'un crític de referència, d'una persona que té presència en els mitjans, no existeix. És a dir, l'evolució paral·lela o perpendicular del món editorial. O sigui, qui ha anat al món editorial ha anat a fer una altra cosa, que és a vendre llibres i a generar un projecte editorial. Qui ha anat a la universitat ha anat a una altra cosa. Qui està en els diaris... Qui està en els diaris? El David sap, l'Eva ho sap i jo ho sé. Els diaris no han creat la plaça del crític. Ben dotada en prestigi, ben dotada en calés, ben dotada en estatus. No existeix. Per tant, qui fa crítica? Qui pot? Molt sovint el nano que comença, i fantàstic i formidable, i que bé que en surten. Però la plaça no existeix. Els mitjans no tenen, diguem-ne, no en genera. I això... Jo crec que s'ha agreujat per una raó que no és ni bona ni dolenta, però la vida és com és. En general, en cultura i no en cultura, hem passat de mitjans prescriptors a mitjans militants. És a dir, la bona part, per exemple, el món digital ho és molt, això. Anem a mons calents, anem a mitjans calents, tu mires aquest o mires aquest altre i és d'això. I és el portaveu d'una cosa. I aquesta funció una mica arbitral, una mica per damunt de tot, que a la que aspiraven els diaris i alguns mitjans abans, fins i tot els que abans hi aspiraven l'han deixat de fer, i passen a ser molt mitjans càlids. Hi ha pocs mitjans freds, hi ha pocs mitjans desenganxats. En general, el mitjà tendeix a ser de trinxera, i molt sovint, en estètica, o en ideologia, o en política... quan n'obres un ja saps de quin peu calça. I per tant, la figura, és dir, no sé si avui convoquéssim la plaça, no sé si tindríem clients, no sé si vindrien, i no sé si els que vindrien serien bons, però és que no podem saber perquè no el tenim. I jo crec que ens falta. Jo crec que ens fa falta. És dir, que aquesta figura arbitral, aquesta figura... que jo crec que cultures una mica més l'han conservat una mica més. Jo crec que aquesta figura una mica arbitral, aquesta figura reconeguda, aquesta figura que no parla de part, sinó parla amb voluntat, per dir-ho així, panoràmica, aquesta és una figura que quan hi era feia una feina bona, i quan no hi és jo crec que es troba a faltar. I que això... ajuda a la desorientació que ja em sembla que vivim ara i que potser és un signe dels temps, i potser ens hi hem d'acostumar. Estic totalment d'acord amb vosaltres. Jo també trobo, com diu el Vicenç, que ens aniria molt bé algú que a qui atorguéssim aquest paper i que s'autoatorgués aquest paper, perquè ell, o sigui, era algú compromès això amb la literatura, amb l'excel·lència, i que feia el que feia creient-s'ho. És que el que passa amb els crítics literaris de premsa és que no són només crítics literaris, no existeix un crític literari. És alhora algú que... O sigui, ell va decidir que no podia, no deixava, plegava de fer poesia i es dedicava a això, a fer crítica. Normalment els crítics que hi ha ara són editors, estan compromesos per moltes bandes i per tant mai saps... O sigui, costa molt llegir... La majoria estaven conduint. O sigui, són... Bueno, això ja... No, però vull dir que, a veure, són
tenen molts interessos en molts fronts, perquè com que per sobreviure en el món de la cultura has de fer una mica de tot, doncs clar, pot ser que tinguin d'una banda una editorial, de l'altra ells també són autors, perquè el que volen, no sé si són autors frustrats, però en tot cas també volen publicar i són autors. Després, quan llegeixes una crítica, no saps ben bé, et perds claus sobre per què coi estàs llegint aquesta crítica o per què està dient no sé què, perquè hi ha tot de motius extraliteraris que s'aparten del text, que és el que feia el senyor Triadú, no? Centrar-se en el text, per molt viatge ideològic que portés incorporat com portem tots, però ell se centrava en el text i això, en si una obra era bona o no era bona i què dir-ne. Doncs passa, em sembla que fa molt de temps que passa, però cada cop més potser, que això, que llegim coses i no, realment no les podem entendre perquè ens falta context, perquè potser està dient una cosa per fotre la punyeta en aquell o perquè no sé què, perquè tot de claus que tu mires des de fora i dius, ostres, és que si jo sóc un lector que el que vull és certa orientació per veure si he de decidir llegir un llibre o no, em perdo perquè no ho trobo. I jo sí que trobo que ens valdria molt la pena això, que hi hagués una figura així, però tampoc pot sortir del no-res, perquè cal una voluntat, no? Perquè hi hagi... De fet, el Triadú sempre comentava un concepte de Rapound, que té un llibre, que el Triadú també el tenia com un llibre de capçalera, que es diu l'ABC de la lectura, que només està en una petita editorial de Buenos Aires, que és l'única edició que hi ha d'aquest llibre aquí, que deia que no hi ha res pitjor que un crític amb manies. I dels que fem crítica tots tenim manies, i després això que és un petit comitè, ens odiem profundament, sobretot aquest bastió de poetes i crítics, o sigui, té molta, molta rancúnia. De fet, la guerra de la ex-Jugoslàvia va començar amb un petit cenacle de poetes, amb el famós psiquiatre, que era un poeta... Sí, que era un poeta eminent. Bé, estem arribant gairebé al límit que ens havíem imposat, però m'agradaria demanar-vos 2 minuts a cada un. Avui comencem tot el programa de l'any Joan Triadú i m'agradaria que en 2 minuts fóssiu capaços de dir què hauríem de treure, per què hauria de servir aquest any Joan Triadú. Canviem l'ordre? Comencem per tu? Sempre hem començat per... Comencem pel Vicenç. Va, Vicenç, canviem l'ordre. No, a veure, jo crec que hem de treure 2 coses. Una de caràcter personal i una de caràcter col·lectiu. La personal, reivindicar un personatge, rellegir-lo, posar la seva obra crítica accessible a la gent i subratllar-lo, i combatre la caricatura i tot això. Però jo crec que n'hi ha una de genèrica que va molt amb el signe dels temps, i que jo crec que l'hem dit a tots amb unes paraules o altres. Com a pedagog i com a crític i com a tot, jo crec que Triadú té una concepció ascètica de la cultura. És a dir, hi ha 2 maneres, diuen típicament, d'accedir a la cultura: l'ascètica i la mística. La mística és, se t'apareix, ai carai, pam, i l'ascètica és el camí de perfecció, el treball, la feina. Quan parlava de música, dius, escolti, n'hi ha de fàcil, n'hi ha de difícil. I perquè t'agradi la difícil, has de treballar. I jo crec que aquesta reivindicació de la via ascètica, de la via de dir, mira, això, ei, estem buscant la satisfacció, estem buscant el plaer, estem buscant el plaer intel·lectual. Diu, però això és feina, Jo crec que aquest seria un bon lema, no el proposo, diguem-ne, d'un any Triadú, que és gaudir la cultura demana posar-s'hi, demana remengar-s'hi una mica. Sí, i fer les coses a consciència, no? Ara que dius això dels lemes, jo sempre... Hi havia aquell lema convergent, bueno, de l'època pujolista, diguéssim, però que trobo molt bo el lema, que és la feina mal feta no té futur, la feina ben feta no té frontera. Se'l trobo encertadíssim, no? I això, aquesta reivindicació de l'excel·lència, que és una paraula que li agradava molt, i que ell deia això, deia que tot s'ha de fer com si fos l'última vegada.
perquè així, segons ell, així ens acostarem a l'excel·lència, no? Ostres, jo trobo que té molt sentit, no? Fer les coses com si ens hi anés la vida i després saber-nos en distanciar i saber que no passa res i saber-ho relativitzar i en el fons, bueno, ara potser sí que ens hi va la vida amb el virus aquest, no? Però vull dir que si no, total, estem parlant d'una crítica mundial i no sé... Però bé, fer les coses a consciència, el màxim de bé que tu puguis fer, jo crec que això és de les coses que si perdem, hi perdem molt, no? I que el senyor Triadú això reivindicava des de la primera línia sempre, perquè sempre en parla, exigència i excel·lència són dues paraules que el defineixen i que trobo que està bé, que ens estaria molt bé que ens definissin en condicional, per desgràcia, ho dic. Gràcies, Eva. David. Per acabar amb aquest morrió tremendo, jo crec que una de les coses que estaria bé tenir una mica de pressupost, doncs per reeditar, i per reeditar no com reeditem aquí, que sempre queda tot una mica plof, no? Tot queda com amb les novetats de les editorials que han d'estar descobrint noms o han de publicar aquells autors que consideren que s'han de vendre, sinó des d'un aspecte més ampli, de dir, bueno, això que no s'ha definit en aquest país en els 40 anys de democràcia, no? Quin és el model? Què és el que ens venen, no? Quan parlàvem, no? Els indepes. Què és la república que ens proposen? No ens proposen una república, sinó quina és la república que ens proposen. Aquesta seria una. Després, amb la seva feina, que era l'escola, nosaltres amb el Pedrals, fa 3 o 4 temporades que fem, anem per les escoles a portar la poesia i sempre tenim la sensació que som un parell d'astronautes que arriben a un planeta poblat on anem a moltes escoles, des de les de la mina al SIC i a Tau i tal, com aquest any que tornarem, si Déu vol. I aleshores, tant amb Solc com amb Tau i el SIC, tens, amb totes les crítiques que li vulguis fer, tens la sensació que és com allò que diuen, nosaltres presentem, anem a fer un concurs amb la Fundació Serra, amb Catalana d'Occident, però sempre tens la sensació que els que guanyen el concurs, que són els 1.000 poemes finalistes que arriben a unes finals i aleshores han jurat superampli, sempre són de Tau o de Solc. I aleshores, fins i tot amb totes les crítiques i tot el fracàs escolar que se li pugui dir a aquestes escoles sempre guanyen. O sigui, no només amb la vessant del seu plaer literari i de la seva ànima, sinó també amb la seva vessant professional, tu saps que portaves els teus nanos allà, doncs el model Triadú, doncs estaria també bé que fos el model d'escola catalana, no parlar per parlar. Bé, em sembla que hem complert bastant les perspectives de temps. Jo, en tot cas, ja que parlàvem de coses d'aquest any, avanço i llenço la primícia que després de l'estiu sortirà un llibre amb una recopilació de prop d'una 50ena d'entrevistes a Joan Triadú al llarg de tota la seva vida, la seva extensa vida, i per tant serà una altra aportació al pensament i a la manera d'argumentar tot el que estava fent, tant com a crític com a pedagog, Joan Triadú. Joan Triadú, de viva veu, i és un llibre d'entrevistes que ha coordinat la Susana Álvarez, que està per aquí. Bé, moltes gràcies a tothom. Hem començat l'any Triadú, l'hem començat, crec, de la millor manera que podíem imaginar. Només els desitjo gràcies, bona nit i que tinguin molta sort. Gràcies.